Bueno, pues agradecer a la Asociación de Pacientes y a Oti personalmente, porque fue quien me invitó a estas jornadas a las que siempre había asistido virtualmente, porque desde que llegué a Barcelona coincidió con el inicio de la pandemia, así que un placer estar aquí. Bueno, no sé si el doctor Mateo preferimos iniciar nosotros el turno de preguntas o aprovechando que tenemos ponentes como la doctora Carrasco, el doctor Macris y el señor Brian Mahoney, si la audiencia quiere iniciar este turno de preguntas. Bé, jo també voldria agrair a l'associació i a tots els presents. És un plaer estar aquí. Jo vaig fer la residència aquí a Sant Pau i per mi és fantàstic que estigueu tots aquí. I jo per començar, i després mentre penseu més preguntes i recordar temes, jo volia preguntar al doctor Macris. El llibre ha estat un avenç impressionant al camp de l'hemofília. Transformem el fenotip d'un pacient greu en un pacient lleu, però ens queda la dubte en les persones que fan una vida molt activa, esportiva, si això és convenient o és millor continuar amb una profilaxis més intensiva en factor 8. No sé què en pensa. No. Sorry. Thank you. That is true. Cert. No vull que la gent se'n vagi i que pensi que jo penso que Hemlibre és la resposta universal, és a dir, que tothom hemofilià hauria de seguir amb Hemlibre. No ho és un punt molt vàlid. Tanmateix, els he dit que un 80% dels pacients no tenen sagnats. És interessant veure que la gran majoria d'aquests pacients són més grans, els més joves, els adolescents, segons l'experiència que hem vist, encara tenen sagnats, i segurament sigui perquè són persones molt actives que practiquen l'esport. Així que sí, hi haurà menys sagnats, però encara n'hi haurà. Així que els adolescents poden ser un problema i segurament hi hagi altres alternatives per a aquest grup de la població, com ara els productes amb factor de W01, de semivida ampliada. També hi ha altres anticossos bispecífics, però Hemlibre no ha de ser la resposta per tothom, no necessàriament. Però, sens dubte, el grup de població més jove encara tindrà sagnats. Bueno, ¿hi ha alguna pregunta de la sala? ¿Alguna cuestión? Hola, bon dia. En primer lloc, donar les gràcies. Crec que avui és un dia molt important per una persona amb hemofília, per la perspectiva de futur que s'obre davant nostre. Jo estic molt emocionat personalment i per la implicació de tothom, que tothom estigueu aquí, departament, metges, associació, evidentment. Però vaig una mica a la pregunta. Pel que veiem, l'Hemlibre una mica és com la gran expectativa abans del que és la teràpia gènica, és la gran expectativa i el tractament que està donant més resultats. Jo puc parlar personalment també, i jo estic encantat, però m'agradaria saber quin criteri hi ha a l'hora de recomanar l'Hemlibre, quants sagnats són necessaris per decidir que un pacient abandoni el tractament amb factor més convencional, el factor amb mitja vida, llarga vida, etc. I que passi a l'Hemlibre, perquè, clar, igual jo estic una mica, tinc un biaix pel fet que ha sigut tan espectacular el canvi que he patit des que faig servir l'Hemlibre. És que estic content, estic feliç, vull dir, puc dur una vida meravellosa i clar, m'agradaria que tothom també tingués accés a aquest tractament, si els criteris així ho indiquen. M'agradaria saber quin és el criteri. Respondré primer. Al meu país, el cost de Hemlibre és el mateix que el cost de la profilaxis en factor 8.
És a dir, pel sistema sanitari no hi ha diferència si un pacient rep factor 8 o Hemlibra, almenys pel que fa al cost. Hem explicat als pacients que és una manera diferent de gestionar-ho. Potser pot pensar que el 100% dels nostres pacients segueixen Hemlibra, però no és així. Un 45% ho fa. D'aquells pacients amb els que hem començat, 2 han tornat al factor 8. Un perquè estava experimentant reaccions al·lèrgiques i l'altre perquè va dir que simplement no li agradava tant com el tractament amb factor 8 i tot i els problemes de les injeccions regulars va tornar i va decidir tornar al factor 8. Així que en els pacients amb inhibidors i amb hemofília A és una experiència transformadora, els hi ha canviat la vida. I a nosaltres també, els gestors. I per a aquells pacients sense inhibidors hi ha un tema de conveniència perquè molts pacients experimenten pocs sagnats. És tot el que puc dir. Potser l'equip local veu pacients també. Aquí hi ha un problema que no tenim aquest avantatge que tenen ells, que és per un pacient habitual és bastant més car. Per un pacient que amb una profilaxis de cada 5 o 7 dies està bé, és moltíssim més car. Això s'ha de treballar. No sé si hem de començar a pensar en un model com l'irlandès, que també ens ha explicat, i que és tan convenient pel sistema, perquè es pot rebaixar molt el preu segur. El nostre criteri és que cap pacient que estigui en profilaxis ha de tenir sangrats. Si sangra i fa bé la profilaxis, hem de canviar a una altra alternativa que podria ser perfectament aquesta. Això és el criteri més important. Després, si hi ha problemes per l'administració intravenosa, si hi ha problemes de que, malgrat estigui bé en factor, té un consum molt elevat o es punxa moltes vegades, aleshores ja no hi ha tanta diferència i pot ser fins i tot que sigui més barat l'Hemlibra. O sigui, aquests són els criteris. També hi ha una qüestió que tots hem de saber, i segur que la sabeu tots, de sostenibilitat del sistema. Si ara de cop ens posem amb els nivells que podrien tenir ell, doncs jo no sé què pensaria el doctor Argimon, que està aquí, dels hematòlegs. Bé, és això. O sigui, cap pacient ha de sangrar amb profilaxis amb factor i si aquesta no va bé, s'ha de canviar a Hemlibra. Però s'ha de discutir cas per cas amb els vostres metges i aquesta situació. Oti? La nostra experiència és molt semblant a la del Regne Unit. Nosaltres oferim com una opció per a cada pacient, però de nou, no és més car que la profilaxis amb factor. A nivell nacional i el contracte per Hemlibra té el mateix cost. Així que si un doctor, un pacient o una persona decideix canviar de tractament, no implica cap cost. En el nostre cas, un 75% dels més joves han passat a Hemlibra i un 55% de la població adulta també. Hi ha que no ho ha fet perquè està content amb el tractament actual, un bon accés venós, els agraden els pics per l'activitat, sobretot per nois més joves que estan jugant a esports com el futbol, però bàsicament és una decisió individual, personal. El nostre sistema sempre ha estat un sistema amb contractació pública i normalment hem hagut de canviar a tot el país de l'estàndard a l'altre, però en aquest cas s'ofereix l'opció Hemlibra o factor. També hem publicat materials, hem organitzat sessions informatives amb metges, però bàsicament depèn del que vol fer la persona, del tipus d'activitats que volen fer. Els criteris són semblants als aplicables a la teràpia gènica, però com la teràpia gènica és una decisió, a diferència de la teràpia gènica, un pot canviar d'opinió. Si no va bé, pot tornar a fer teràpia amb factor. Hola, bona tarda. Bon dia. Mira, jo volia fer una pregunta al Brian. Quines dificultats vau tenir a l'hora d'arribar al consens amb els metges i amb l'administració pel fet d'estar vosaltres presents
a la presa de decisions en quant al factor que es comprava pel col·lectiu, quina implicació va tindre la indústria, que està acostumada a tenir tothom el seu tros, hi ha molta gent que hi ha molts productes, i vosaltres us veu acabar amb un sol producte, segons he entès, de factor convencional i d'Hemlibre. Com veu arribar fins a això i quins problemes heu tingut? Es pot dissenyar un sistema de concurs d'una manera inflexible o flexible. Per exemple, hi ha el típic concurs en el que s'escolleix un producte i ja està. Un nen de 12 anys ho podria fer si fos així de fàcil. Llavors, el que nosaltres hem fet és analitzar tots els productes, tenir en compte seguretat, eficàcia, qualitat, disponibilitat de proveïdors i cost. Ho analitzem tot i llavors el que fem és avaluar. Ho treballem força, amb fulles, amb informes, un sistema amb 250 factors a tenir en compte. Ho analitzem tot des del punt de vista científic. I no és un expert, un metge o un pacient, sinó que tots els decisors estan a la mateixa sala i també incluïm persones de fora, si cal, amb consens. Llavors, l'informe final reflecteix el consens de tots a la sala. Al sector en general, o les empreses, no els agrada els sistemes de concurs. Les empreses s'estimen més que cadascuna tingui una part del pastís. Estan contents si guanyen el concurs i no si no el guanyen. Però no em preocupa. Si una empresa vol guanyar, hauria de desenvolupar el tractament més segur, més efectiu i amb millor cost. I les empreses molt sovint diran, bé, si perdem tot el negoci deixarem el país. Potser ho fan, 1 o 2 anys, però al següent concurs s'hi tornaran a presentar. Així que un sistema com aquest, on hi ha totes les parts implicades, ministeri, pacients, associacions i professionals, és positiu. Així no tothom va al mateix metge i el metge diu és fantàstic, s'ha d'utilitzar això. En un procés com aquest ja no poden comunicar els diferents productes una vegada comença. Així que, de nou, se m'ha dit, i què hi ha de la llibertat clínica si només s'utilitza un factor? Doncs el sistema de concurs del Regne Unit escolleix diferents factors. Hi ha casos en els que s'escollen 2, no un. I molt sovint hem pensat, i si fem 75% del guanyador i la resta del segon? Però llavors com li diem a un pare o una mare que el seu nen rebrà tractament del segon i no del primer? Així que sempre hem decidit optar sempre per la primera opció. L'acceptació de la comunitat ha estat molt bona, també per part dels professionals. És un sistema cost-efectiu. Hem pogut oferir un tractament millorat cada vegada que hem organitzat concursos. Als pacients els agrada perquè saben que només escollirem l'opció més efectiva i més segura. I ho saben perquè hi ha 2 persones a la Junta, Declan, un company meu i un altre, saben que hem estat subjectes del tractament. Nosaltres mateixos hem rebut infusions en aquest sentit. Sí, jo també puc parlar de la nostra experiència al Regne Unit pel que fa als concursos, aquestes licitacions. Si no ho has fet mai, penses que algú altre està decidint el teu tractament i que estan triant el que és més barat. I això és comprensible si no saps com funciona el procés o com ho estan fent. En el Regne Unit, després del procés de concurs, doncs vam acabar amb 3 productes que es podien emprar a la licitació per hemofília A i amb 3 que es podien fer servir per l'hemofília B. Bé, perquè la licitació o el concurs funcionés, tot el personal mèdic ha d'estar d'acord en que tots aquests productes són iguals. I com a metges o metgesses, doncs clar, ens han de dir que veiem i que ens diuen les empreses que uns productes són millors que d'altres. Però una vegada entres en detall i estudies en detall, no hi ha diferència. I el personal mèdic a vegades no et creu. El procés de licitació només funciona si tot el personal mèdic està d'acord en que, o sigui, el que es decideix és el que s'utilitzarà.
Perquè si permets que hi hagi un grup de persones que farà el que vulgui, doncs el procés de licitació, el concurs, no funciona. I penses que no passarà, però mira, al Regne Unit hi ha moltes persones que decideixen no, jo faré servir això, jo faré servir allò, però escolta, al final tot el personal mèdic al Regne Unit que tracta per hemofília està d'acord en seguir el que decideixi la licitació. I llavors això és tan bo, quasi com es tracta el Brian, quasi segons com millor. I com heu sentit, és que no tenim dificultat ara per ara pel que fa a emprar els productes. I és que pensaríeu que això ens restringeix, però no és el cas. No, ens dona la llibertat de fet de més producte. La idea que em queda a mi, i perdó, és que no hauria de dir, però en fi, escolta, us ho he de dir. Jo no entenc que una ciutat com Barcelona pugueu tenir moltes licitacions per hemofília. És que quina confusió, no? Amb tan pocs centres. Com és que no us uniu tots i dieu comprarem per Barcelona en una unitat? Pagareu menys, us ho garanteixo. És que és l'experiència de tots els països amb aquesta qüestió de licitació única. Tant de bo seguiu aquest model. Podria fer un comentari donant-li tota la raó, però no cal, és prou clar que hi ha moltes avantatges. I la doctora Vilalta em sembla que vol parlar. Sí. Bueno, jo volia aprofitar, ja que no només hi ha facultatiu, sinó que també hi ha la visió d'un pacient. Ara que tenim la teràpia higiènica ben a prop i ja quasi bé palpable, la pregunta és, quin pacient considereu que seria l'ideal que hauríem de començar? Un pacient jove que té poca artropatia i que li podem millorar la qualitat de vida, o bé un pacient més gran i bé, si perd el factor, doncs llavors no serà tan dramàtic com amb un pacient jove. Jo diria que el pacient ideal és un pacient que ha estat ben informat, que s'ha llegit tot el material, que ho ha parlat en detall amb el clínic o la clínica i està preparat per fer una decisió, i que comprengui també les incerteses. O sigui, el resultat que vol obtenir versus el resultat que pot obtenir. Això és una part essencial. Ara bé, pel que fa al perfil d'edat, jo crec que es pot defensar qualsevol grup d'edat. O sigui, si parles d'hemofília, no sé, a vegades sembla com unes vacances del factor, no? O sigui, no una cura de per vida. O sigui, que potser et donen 10 anys sense haver de prendre factor. Vols això als 20 anys, quan ets molt actiu, vols viatjar? Ho vols als 30, quan potser tens nens petits a casa i has de córrer amb ells pel parc, o vols als 40, quan, no sé, te'n vas, progresses professionalment i no has d'estar malalt, o vols als 50, quan tens, potser sí, et fan mal les articulacions per sagnants previs i vols tenir activitats sense que això tingui un impacte? Depèn. Jo diria que moltes persones dirien que l'edat ideal, no sé, els bebès, però això no passarà durant molt de temps encara. Potser defensar, doncs, homes joves entre 20 o 35, però també igualment es podria defensar el cas de gent més gran amb hemofília que ha patit molt, que ha tingut molts danys articulars i que vol reduir aquest mal crònic. Per mi el factor clau aquí és que depèn de debò de garantir que comprenguin el procés. I bé, fa 2 anys, no? O sigui, no sé, es va donar, me'n recordo, una presentació, no? On hi havia punts de vista de 15 persones amb hemofília pel que fa als tractaments que volien en el futur. Doncs hi havia un senyor de 84 anys que va dir vull teràpia gènica. I quan li van dir per què, va dir perquè m'he esperat més que els altres. Doncs ja ho tenen. A mi m'agradaria fer un comentari addicional respecte de la teràpia gènica, i és que hi ha molta incertesa. Hem parlat sobre la incertesa dels nivells, dels resultats i de la duració, de la durada, però en una comunitat com aquesta existirà aquesta incertesa respecte d'un nou tractament amb una nova modalitat. Si tenim, per exemple, un nou factor 8 i s'introdueix al mercat, sabrem que tenim una prou bona experiència de què farà aquest factor 8 i com funciona. Ara estem parlant d'un nou tractament, completament nou. No ho hem esmentat, però durant el desenvolupament dels nous tractaments hi ha hagut 2 càncers, un al fetge i un a la glàndula salival, i ho han estat investigant detingudament. Les empreses han dit que no guarda relació amb la teràpia gènica,
Així que com un pacient, un pot dir ho han investigat i no està relacionat amb el càncer. Però jo ho he estat pensant i després de revisar totes les dades dels assajos clínics de teràpia gènica durant aquests últims 5 o 10 anys, no acabo d'entendre la ciència que hi ha darrere del que han fet per dir no està relacionat. I els he preguntat als meus amics que els interessa la teràpia gènica i m'han dit estic d'acord amb tu, no ho entenc. És necessari un coneixement molt específic. Així doncs, estic convençut de que no causarà problemes d'aquí a 20 anys? No, jo crec que no, però tampoc puc dir un no rotund. La resposta només la podré donar llavors, d'aquí 20 anys. Així que qualsevol persona que opti per la teràpia gènica ha d'entendre aquest nivell d'incertesa i l'ha d'acceptar. El doctor Parra. Li volia preguntar al doctor Macris o al Brian, que sembla que tenen experiències amb el registre de pacients. Nosaltres aquí a Catalunya estem... volia preguntar al doctor Macris o al senyor Mahoney sobre els registres. Nosaltres estem aquí a Catalunya intentant posar en marxa un registre de malalts amb coagulopaties i els volia preguntar la seva experiència i quines són les virtuts de disposar d'un registre acurat dels malalts amb coagulopaties. A mi em sorprèn que l'any 2022 estem aquí a un país europeu, en una ciutat com a Barcelona, i no sàpiguen quants pacients tenen amb cadascuna de les malalties i que no tinguin un registre. Em sorprèn. El registre del Regne Unit de tots aquells pacients amb coagulopaties es va crear l'any 68 i s'ha estat seguint molt de prop i el sistema de concurs funciona bé perquè sabem exactament quants pacients hi ha, on viuen i totes aquestes coses. Només requereix compromís, no un gran compromís de crear un registre. I vosaltres teniu 3 hospitals amb pacients. No importa. Ho podeu fer codificat, anònim, si cal. O al Ministeri. Si voleu l'ajuda del Ministeri, ells també han de saber quants pacients hi ha als registres públics. Sobretot en una ciutat com a Barcelona. Potser hi hagi pacients que van a 2 centres o a 2 hospitals. I quan un vol defensar la postura sobre el número de pacients, un ha de saber quants pacients hi ha. Com pot ser que una ciutat com Barcelona no tingui un registre únic? Bé, a mi no em sorprèn tant com en Mike, perquè Suècia, que és un dels països amb un sistema sanitari més avançat del món, va començar fa 10 anys només amb aquest registre. O sigui que tenien 3 centres amb unes llistes de pacients diferents i no tenien un registre nacional. Jo sóc un fan dels registres nacionals. En aquest cas, per Catalunya, o sigui, amb un registre és que et permet planificar i programar. Els governs fan el cens per una raó, no? O sigui, pots planificar si saps quanta gent tens, amb coagulopaties, de nivell de gravetat, i també pot anticipar i predir el que caldrà pel sistema sanitari. Però és que el registre realment és la base de tota la feina de col·laboració. I jo conec els hospitals, o sigui, hi ha aquests debats esotèrics de qui és el propietari de les dades, no? Que francament ho trobo tan estrany. Si jo a mi em fan una anàlisi de sang i el nivell de factor és X, qui és propietari? A mi, a veure, doncs, què més dona? O sigui, a veure, el fet és que els hospitals no volen perdre les dades dels pacients i això ja m'està bé. Es pot col·laborar, es pot unir aquestes dades, es pot tenir dades amb noms o dades anonimitzades, com ha dit en Mike, no? Amb uns identificadors únics i també, o sigui, si, no sé, també podries mirar el registre mundial de coagulopaties, 10.000 pacients i comptant, i organitzat per la OMS i mirar aquest registre. Però nosaltres tenim un registre i, és a dir, qualsevol centre que vagis a Irlanda, doncs també et registres amb el centre nacional i aquest centre té el registre i les dades es comparteixen entre els 4 centres d'hemofília i hi ha un registre electrònic de pacients compartit. O sigui que si jo, aviam, jo estic a Dublín, però si vaig a Cork o Galway, doncs allà poden treure tot el meu registre amb totes les meves dades i tot. O sigui, surten allà. Un registre és clau per la planificació i per predir també oferta i demanda.
si hay otra pregunta, si no, yo quería aprovechar. Bueno. Vale. Us heu preguntat per què sempre amagant els interruptors dels micros? Sempre costa molt de trobar. No, volia dir que realment hi ha una mena de registre, però és completament insuficient, que és el registre de malalties minoritàries, que és el REMIN, que és com si diguessin l'oficial, que allí el Servei Català de Salut sap quants pacients hi ha introduïts, que no els que hi ha de veritat, amb hemofília greu, però no hi ha cap altra dada clínica, ni quin factor consumeixen, ni quan gasten, ni moltíssimes coses que són molt importants, no només per el control de la població, sinó per extreure dades científiques i respondre a preguntes que tota la societat vol. Quin pacient es beneficiaria més, jo què sé, de teràpia gènica, de totes aquestes coses que han sortit. Això és fonamental. S'ha provat històricament moltes vegades, no només aquí a Catalunya, sinó a tot l'Estat, i no hi ha cap registre a tot l'Estat. Vull dir que és un problema que excedeix les voluntats de la gent que vol tenir el registre. Bueno, yo. Vale, hay una pregunta. Hola. Yo quisiera preguntar, porque evidentemente de hemofilia se habla mucho, de tratamientos hemofílicos también, pero hay otras coagulopatías que en los tratamientos o se sabe poco o nos llega poco a los enfermos. ¿Ah, no? Ah, perdón. ¿Lo repito? Y entonces, pues, ni siquiera aquí, ¿no? En España hay, supongo que a nivel médico, no sé, no se tiene mucha información. Entonces, ya que están ustedes aquí, quisiera preguntar sobre los Willy Brandt tipo 3 con inhibidor, si en sus países o aquí, ¿no?, hay algún tratamiento habitual o de forma más o menos como los hemofílicos, ¿no?, que es programado y tal, porque en realidad los resultados que tenemos los enfermos son iguales, artropatías, sangrados, y que no se pueden realizar según qué intervenciones, etcétera, etcétera. Y es simplemente para tener más información. És una pregunta molt interessant. El problema té a veure amb els números. Un comença amb von Willebrand i acaba amb el tipus 3 de von Willebrand. També en un país com Espanya pot haver 100 pacients amb aquest tipus 3 de von Willebrand i acabem amb von Willebrand del tipus 3 amb inhibidors i segurament acabem amb menys de 5 pacients arreu de l'Estat, arreu d'Espanya, com tu mateixa, amb inhibidors. Hi ha un desenvolupament interessant que potser li agradi saber respecte del tipus 3 de von Willebrand amb inhibidors, i és la possibilitat d'utilitzar Hemlibra. D'acord? Segurament soni una cosa així de bojos, però hi ha una noia jove als Estats Units que tenia força sagnat amb von Willebrand de tipus 3 i inhibidor, va rebre Hemlibra i va deixar de sagnar. Això es va publicar com en un informe de cas únic. I llavors altres van començar a tractar els seus pacients de tipus 3 de von Willebrand amb i sense inhibidors
I fins ara, les dades que s'han anat presentant són força bones, la veritat. Així que la pregunta és, crec jo que aquest hauria de ser el tractament d'elecció? Bé, s'ha de ser curós, hem d'anar amb compte. Si una persona com a professional clínic escolta com a metge, com podem saber si els 5 o 10 pacients són tots aquells amb tipus 3 i inhibidors que han rebut tractament i que han experimentat uns resultats molt bons. I d'altra banda hi ha 100 que no tenen resultats, o si l'altre grup és 0. En base a totes les dades publicades amb pacients amb inhibidors i de tipus 3, els resultats són bons. Què faria jo en aquest cas? O què hauria de passar aquí a Espanya? O no us puc dir el que hauria de passar aquí a Espanya, però jo crec que en el cas d'un tipus 3 amb inhibidor, els números són tan baixos que jo crec que seria interessant fer un cas especial per poder finançar el tractament i veure si Hemlibra podria ser la resposta. Com a ministeri no implicaria cost, de fet seria un estalvi, perquè el cost de tractar von Willebrand de tipus 3 amb inhibidor és molt més gran que el cost d'Hemlibra. Segur que podeu arribar a algun acord. Durant 3 mesos, potser, digueu, provem-ho 3 mesos i a veure què passa. Aquesta seria la meva resposta. Estoy completamente de acuerdo. O sea, el tratamiento estándar de la enfermedad de von Willebrand tipo 3 que necesita profilaxis es tratamiento con factor, pero cuando tenemos un inhibidor es una de estas situaciones que a nadie le gustaría tener, ni al paciente ni al médico. Y sí que hay datos muy esperanzadores con Hemlibra. Y tiene cierto sentido, en realidad. Parece una cosa que dices, bueno, doy un tratamiento que hace de factor 8 y me arregla el Willebrand, pero es que el Willebrand tiene dos vertientes. Una, que el factor 8 de la enfermedad de von Willebrand no funciona y a lo mejor esta parte la arreglas con el Hemlibra. Entonces es como quizás una de las posibles explicaciones, ¿no?, de por qué va bien. No sé. Sí, 2 comentaris breus, o 3 potser. Hi ha noves directrius per von Willebrand, s'estan fent coses noves, hi ha un reconeixement internacional de que els von Willebrands i també altres malalties rares s'han vist deixades de costat en comparació amb l'hemofília. I d'altra banda, també diria jo, que s'ha de destacar la importància d'un registre. A Irlanda tenim 1.896 persones amb von Willebrand, 7 de les quals tenen tipus 3. Així que ho sé gràcies a aquest registre. I en tercer lloc, pel que fa al tractament amb inhibidors i Hemlibra per deficiències de factor 8, surt més a compte, perquè és un estalvi. Una de les coses que donava que no era bo era aquells pacients que tenien sagnats havien generat estalvis de costos des que es van passar a Hemlibra. Ara els donen millors resultats i també millors estalvis. Bé, bon dia. Jo volia primer de tot reiterar l'agraïment tant a l'administració per la seva presència com a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies per venir d'altres llocs a parlar sobre l'hemofília i oferir-nos aquesta trobada tan interessant. Per suposat, gràcies a l'associació. I aprofitant aquesta trobada internacional, m'agradaria preguntar, amb l'ànim també que li pugui servir a algú d'aquesta sala, com a mi m'han servit les demés preguntes, com d'alguna manera s'encara o quina és la forma més comú que hi ha avui en dia en altres països d'afrontar un tipus d'hemofília A moderada, lleu, d'un pacient que, a més, porta una vida, diguem, moguda, esportiva, que a l'any acaba necessitant, fent una mitja, 3 o 4 administracions de factor. Quina és la forma més comú i si alguna d'aquestes millores que heu comentat avui, aquest matí, estan previstes o d'alguna manera es veuen amb millors ulls per tipus de pacients. Moltíssimes gràcies. És una pregunta més clínica. Ara li donaré la paraula al Mike en un moment. A Irlanda, si una persona té hemofília moderada però té sagnats, se la tractaria com una hemofília severa. Així que qualsevol persona que tingui hemofília moderada però sagnats té l'opció de
estudiar el tractament amb Hemlibra o factor. En el meu cas, jo crec que els centres ara veuen que estan dedicant temps a l'hemofília més moderada o lleu. En el cas de la severa, si es tracta amb Hemlibra, llavors, bàsicament, els estem oferint un nivell que pot ser d'un 5% o més. Amb Hemlibra és 10% o més. És a dir, els estem passant a una malaltia més lleu. Els nostres centres han identificat que les persones amb l'hemofília lleu poden experimentar un endarreriment en el reconeixement. I el que hem fet és avaluar la informació sobre reconeixement anticipat dels sagnats, anar al centre i ser conscient. Per l'hemofília moderada, si el sagnat és regular, llavors es tractaria com una hemofília severa. Sí, no escaparà, perquè li passaré el micròfon de què faria, perquè segur que també s'enfronten en això, igual que nosaltres. Aviam, com aquesta hemofília lleu ja és més complexa perquè hi ha menys sagnats. Amb 4 sagnats l'any, la pregunta és una hemofília lleu o potser més aviat moderada? I amb hemofília A doncs és més fàcil que amb la B. Amb la A hi ha un altre producte que és DTBP, que es pot donar com a spray intranasal o a la pell i actua durant 12 a 24 hores. I aleshores, en aquesta hemofília A lleu, tenim doncs, una família, no sé, en què els adolescents jugaven a futbol i aquests doncs, es lesionaven, no? I doncs, bé, passaven una part significativa de la temporada lesionats. Però els hi vam donar els tractaments i després de cada partit, si hi havia lesió, es tractaven ells mateixos. I després els hi vam donar ja abans de cada partit. I així no hi havia problema, o sigui, no tenien pràcticament sagnats. Però això amb hemofília A, perquè amb la lleu hi ha un tractament. No passa igual amb la hemofília B lleu, perquè aquí no hi ha tractament, és més complexa la hemofília B, però sí que es podria argumentar. Vagin al centre d'hemofília, parlin amb ells. Si hi ha 3 o 4 sagnats l'any i és després d'una lesió, i saps que aquesta lesió causarà el sagnat, aleshores potser sí que caldria un tractament abans de la lesió, no?, per prevenir el sagnat. No sé, què farien vostès, perquè són qui tracta l'hemofília. En ello, ¿no? A ver. Sí, estábamos en ello. Ya este año ya hace una actividad muy física y muy temporal y ya estamos en ello. Bueno, de hecho, añadir que se están revisando el tratamiento de los pacientes con hemofilia moderada, sobre todo que tienen entre el 1 y el 3%, porque si a los pacientes graves queremos tenerlo entre el 3 y el 5% y la mayoría del tiempo están por encima de esos niveles y posteriormente van bajando, se da un poco la paradoja de al final los pacientes moderados, sobre todo esos que tienen nivel entre el 1 y el 3% basal, que siempre están igual, están peor controlados que los pacientes que son graves. Entonces sí que desde muchos grupos de trabajo se está planteando ya la idea que los pacientes moderados con niveles de factor entre el 1 y el 3 inicien profilaxis, sobre todo si están teniendo problemas de sangrado o si en los estudios de ecografías vemos que tienen daño articular, que quieren decir que están teniendo sangrado aunque sean subclínicos. Creo que entre debajo lo tengo muy claro, pero claro, si tienes el 7, el 10, el 12 y tienes una actividad física muy activa, ahí es donde está ahí un poco más difícil el cómo manejarlo. El micro. Volia dir només a la persona que ha parlat abans de les malalties rares, que és veritat que estan molt poc desenvolupades, pel que han dit a l'exposició, perquè hi ha un motor molt important de la innovació que ve de la indústria farmacèutica. I la indústria farmacèutica treballa, entre altres coses, i moltes vegades és la principal, per fer caixa. Aleshores, en el cas de la teràpia gènica, sí que és veritat que ens han aportat la tecnologia per poder-la fer amb les malalties que són més freqüents. L'hemofília B, perquè va molt bé, la teràpia gènica, molt millor que l'hemofília A, encara que hi ha menys, i l'hemofília A perquè hi ha més. Aquesta tecnologia es quedarà i segurament, com que el que deia el doctor Macris a la seva exposició, és que s'haurà d'abordar d'una manera global, perquè centre per centre o país per país igual és impossible fer teràpia gènica amb malalties d'aquestes rares.
sempre i quan es pugui fer. Per exemple, una deficiència greu de factor 7, el gen del factor 7 és molt petit i segur que es podrà ficar dintre del virus. Però el del von Willebrand molt probablement no. Aleshores, s'haurà d'anar avançant en totes aquestes, però és molt esperançador. Ha dit un escenari de 5 anys, que venint aquí a la península seran 7, 8 o 9, però està a l'horitzó, que és el més important. Hola, ara se m'escolta? Estic una mica fònica. Jo volia preguntar al doctor Mateo, que és el doctor del meu fill. El meu fill té hemofília severa i jo vull saber quan arribarà el tractament aquest perquè el meu fill faci una vida normal. Per exemple, jo tinc artritis reumatoide, m'han donat un fàrmac, que ara estic fent una vida normal i corrent i canviar la vida. I vull que al meu fill també li canviï la vida. I vull saber quan a Sant Pau arribarà aquesta... No, si te refereixes en el llibre, ho està rebent ja persones, però és això que te deia, que s'ha de valorar d'una manera individual en funció de l'activitat física que faci, perquè si fa molta activitat física és més convenient fer tractament amb factor per aprofitar el pic de normalització que fa quan tingui l'activitat, i si no fa gaire activitat o és més sedentari o quan sigui, es pot valorar el canvi perquè això el transformes en un hemofílic lleu, que amb una hemofília lleu es pot fer vida normal, però clar, si jugues a futbol, si fas esports de contacte és complicat. És una cosa que s'haurà de veure en funció del perfil clínic, de les hemorràgies que tingui i de que si, és que no em puc punxar perquè no hi ha vies, doncs serà una altra opció. Vull dir, això s'ha de mirar de manera individualitzada i això val per tothom. Però el tenim, a Sant Pau està el tractament. Molt bé. També li volia preguntar a la doctora Carrasco, que ha parlat de les dones portadores. Jo soc portadora, la meva filla també és portadora. I jo no sabia que es tenia que fer el test, que es de saber quin grau tens de coagulació. Jo, per exemple, m'han operat de petita, ningú sabia que jo era portadora, he tingut hemorràgies, en les parts no. Però jo vull saber si li tinc que fer el test a la meva filla. Sí, tu tindries que fer tu i la teva filla. Clar, perquè tu al part normalment no sol sangrar tant com en una intervenció, per què he explicat abans, que clar, amb el part, com el factor puja, no sangres. Però en una intervenció no hi ha el canvi aquest d'hormones que hi ha en tot l'embaràs que fa que el factor pugi. Llavors, clar, en una intervenció, encara que sigui petita, amb una extracció dental, doncs sí que pots sangrar si tens uns nivells una mica més justets de lo normal. I llavors és recomanable fer-ho una vegada per veure una mica on estàs de cara a poder-te anticipar amb un altre procediment, sigui una extracció dental o sigui qualsevol cirurgia. D'acord, gràcies. Just a more general... Un comentari general als pares d'aquells nens i nenes amb hemofília o, de fet, a qualsevol persona amb hemofília. L'hemofília ens ofereix molta resiliència. Hem de fer front a molts reptes a la vida que molts amics i companys sense hemofília no han hagut de fer front i mai ho faran. Així que l'hemofília ens dona força, ens dona resiliència que pot ser un benefici per la resta de la vida. Jo ara, per exemple, tinc amics sense hemofília que per primera vegada a la seva vida tenen problemes de salut. Estan molt espantats, no hi poden fer front. Mentre que nosaltres, o molts dels meus amics amb hemofília, no patim tant sobre aquells petits problemes de la vida diària que pot representar un estrès per molts altres. Així que, en certa manera, l'hemofília ens pot ajudar a desenvolupar mecanismes per fer front a la vida, per afrontar la vida d'una manera diferent. Parra, ¿quiere hacer una pregunta? Bueno, sí. Hola? Sí. Ha estat clar que Hemlibra és un fàrmac amb molt bons resultats i que hi ha certes dificultats per la seva
administració o implementació dels mals. Llavors heu apuntat automàquis sí, i saps si hi ha altres molècules similars a Hemlibra que estiguin en desenvolupament i que això, si es comercialitzen, puguin afavorir o disminuir el preu i fer més fàcil la seva administració. Una persona em va dir que hi ha 5 molècules semblants a Hemlibra que s'estan desenvolupant. No sé si totes arribaran als pacients, però hi ha una que es diu MIM8, MIM8, que ja està en assajos clínics, també aquí, a Barcelona. Així que si un producte està en fase d'ensaig clínic, estem parlant que està a 2 o 3 anys vista de poder arribar al mercat. Tal com funciona el mercat, si hi ha més d'un producte, llavors el preu, en teoria, hauria de baixar quan es llanci al mercat per temes de competència. The price will come down. El preu baixarà si hi ha un sistema que permeti que el preu baixi. Als Estats Units, per exemple, tot i que hi ha hagut IECHE i Hemlibra, els productes estàndards que hi ha hagut al mercat han mantingut els seus preus alts perquè el sistema funciona de tal manera que no ho permet. Així que estic d'acord. Si MEM8 rep autorització, hauria de fer baixar el preu de Hemlibra. Nosaltres hem pagat un preu alt durant molts anys per l'únic factor 8 recombinant del mercat, però quan hi hagi un segon producte al mercat, el preu baixarà. De fet, va baixar. Així que no ho farà de manera automàtica, però m'agradaria començar un debat dient que començarem un procediment de contractació, que hi ha un competidor. És a dir, en un principi no rebaixaran el preu, però sí que hauria de formar part del procés. Bueno, és una pregunta una mica tècnica, però aprofitant que està aquí el doctor Macris, li vull fer. Quan un nen que neix amb hemofília comença el tractament, s'ha de començar a donar factor 8 en un moment determinat per prevenir el desenvolupament d'inhibidors, que això es diu toleritzar. El pacient no ha tingut mai contacte amb el factor 8 perquè no en té, i si se li dona massa tard o en una cirurgia hi ha més risc d'inhibidors. Clar, ara s'està donant d'una manera molt precoç l'Hemlibra perquè no cal posar un portacaz, un catèter per posar el tractament, i això és molt bo perquè els nanos ja comencen a córrer, no tenen problemes, però hi ha el debat científic de si cal, a més de l'Hemlibra, anar donant factor 8 per buscar que no hi hagi més risc d'inhibidor. Això no es coneix que és la millor opció, però m'agradaria saber la seva opinió. No hi ha una resposta a aquesta pregunta perquè ningú ho sap. Tanmateix, hi ha assajos clínics que s'estan duent a terme amb nounats que estan rebent només Hemlibra i que tracten els sagnats amb factor 8 o administren Hemlibra amb el factor 8 regular per veure si hi ha alguna diferència. I, de fet, la resposta ja la veurem. Ho sabrem al final, però ara mateix no sabem si és necessari. Si un ha tingut un inhibidor abans, no sabem si serà necessari a l'hora de rebre administració d'Hemlibra tenir un nivell baix de factor 8 regular, com ara una petita dosi una vegada a la setmana, per mantenir-ho a ratlla. La nostra manera de veure-ho, no sé si és bo o dolent, és que quan els pacients comencen amb Hemlibra no donar factor 8 regular i llavors fer front a qualsevol situació si apareix l'inhibidor. Al nostre estat, el més freqüent és donar factor 8 quan es comença amb l'Hemlibra. Com que no hi ha resposta, ho dic perquè si algú coneix o té un fill que li passa que li estan donant les dues coses, que pensi que això és una qüestió que encara no està clara i no se sap quina és la millor, a veure en els propers anys.